La comunitat energètica del Prat és una comunitat energètica que forma part l'Ajuntament, veïns i veïnes, usuaris. Tu ets un veí i formes part automàticament de l'associació d'usuaris, i després entitats, la Cooperativa Obrera de Vivendes, Fundesplai, ciutadans i petita i mitjana empresa. Amb aquesta comunitat el que fem ara ja és autoconsum col·lectiu, però quina és la vocació? La vocació és anar més enllà, és descarbonitzar, és treure la caldera de gas, donar confort a aquestes tòrrides nits d'estiu i després descarbonitzar també la mobilitat i passar de la cultura de la propietat del vehicle de combustió a la cultura del vehicle elèctric compartit. Com aconseguim que les comunitats energètiques siguin un actor? I no, si m'ho permeteu, un actor a peu de pàgina pels motivats i motivades. Jo ho soc i molts dels que ens esteu veient en aquest vídeo també ho sou. Sinó pel conjunt de la ciutadania. Les directives són taxatives. La directiva el que fa és situar la Comunitat Ciutadana d'Energia i la Comunitat d'Energies Renovables com un nou actor. I tenim molts sectors de l'oligopoli que intenten colar-se per aquí. Jo crec que el que es tracta és aquelles comunitats energètiques que repercuteixen els seus beneficis tots, entre els socis i sòcies i en el territori on es fan. Com aconseguim, en definitiva, que siguin el principal vector de transformació? Les directives diuen que poden comercialitzar, que poden agregar, fins i tot diuen les comunitats ciutadanes d'energia podran operar en distribució. Crec que un element clau aquí és que tinguem no només ajudes, que estan bé, sinó un marc normatiu favorable.